barkatu, lehenengo txandan Santoña, Colindres eta Iberia lehiatuko dira. Tendrament i calla que és molt tard i ha arribat l'hora de dormir. Posa el cap a la meva falda i deix la meva mà expulsar els fantasmes que t'amoïnen i t'espanten. Tanca els ulls que jo et vigilo des d'aquí. Dorm tranquil·la i digue'm bona nit. Deix que et porti en braços fins al llit. Jeu ben a la vora, saps que no estàs sola mentre et dic a cau d'orella bona nit. Regatar C2, Kaiku, Producha calle 1, Luchana calle 2 y el Anchove calle 4. La lluna t'esguarda i sé que et fa un petó. Res no té importància fins demà trenc d'alba, quan de sobte t'acaroni la claror. Dorm tranquil·la i digue'm bona nit. Deix que et porti en braços fins al llit. Jeu ben a la vora, saps que no estàs sola mentre et dic a cau d'orella bona nit. Molt bona nit. Santoña, bigarren kaletik, hirugarren kaletik Colindres eta laugarren kaletik Iberia, eta ostean ontxe urten dabe, lehen kaletik Kaiku, bigarren kaletik Luchana eta laugarren kaletik Elantxobeko ontzia. Gero hurrengo txandan, lehen kaletik Camargo, bigarren kaletik Bermio Mundaka, hirugarren kaletik Donostiarra B eta Zumaia laugarren kaletik. Eta azken txandan, Getxo Arraun, lehen kaletik, bigarren kaletik Ibaika, hirugarren kaletik Arkote eta laugarren kaletik Oiartzun. Arkotek 59, hirugarren Getxo dago, 54 punto gaz, laugarren Ibaika, eta Zumaia bosgarren 50 bana punto gaz, 6garren posturako bardin dute Bermio Mundaka eta Camargo, 36 punto gaz, 8garren Donostiarra B, 29garren Luchana, 34 punto gaz, 10garren Elantxobe, 22 punto gaz, 11garren Kaiku, 14 punto gaz, 12garren Iberia, 13 puntu, 13garren Santoña, 9 punto, eta 14garren Colindres, 2 punto gaz. Potser és massa aviat, digue'm amb franquesa si et va bé. Puc passar més tard o anar al bar d'aquí al costat i fer temps. Per mi no pateixis, si vols pots fer la teva i jo vaig fent. Ja no queda gaire, crec que una capsa plena. És un moment, veig que heu repintat portes i finestres de blau cel. No tinc passet, però un glob de cervesa m'anirà bé. Si estic molt millor, fa un mes que vaig trobar feina de forner. No estic passant
i al costat del llit enganxat amb brotac hi ha un retrat teu en blanc i negre i sota el serrell em diu sense dir res que ara toca ser feliç i em dol i em crema però ara sé que et cal fer neteja i buidar-te la vida de mi. Fa poc vaig llegir el llibre que va treure Star. Molt bé, dóna-li records, ara no el puc veure. Eta lehen zerragako denbora lehenengo referentziak, Iberiak 5 minutu eta 24 segundo, Santoñak 5:26 eta Colindresek 5:18. Ens fèiem regals i al costat del llit enganxat amb brotac hi ha un collage ple de fotos seves on sortim contents just després d'un concert, jo més pèl i ell molt més prim i em dol i em crema però he après que no val la pena i que amb ell també estaràs amb mi. I mai no t'ho he dit, però enganxat amb l'utac al meu llit hi ha una foto que és teva. Som tots tres sortint quan tot era senzill, o almenys m'ho semblava a mi. I em dol i em crema, però en el fons sé que aquesta pena és bonica i és tot el que tinc. I em dol i em crema, però en el fons sé que aquesta pena és bonica i és tot el que tinc. Eta beste 3 erreferentzia, Lutxanaren denporea 5 minutu eta 25 segundo, Kaikuk 5:26 eta Elantxobek 5:27. Tiempos para la primera ciaboga, Lutxana 5:25, Kaiku 5:26, Elantxobe 5:27. Des del fons del mar, colgat de blau, respiro amb aire teu. I quan vull parlar, fabrico a raig, bombolles d'aigua neu. I tot i el vent i el fred i aquest temps tan esquerp vull repartir prospectes a la gent que no ho entén. I tot i el cor de veus que ens colguen de retrets faré com si plogués fent sempre coses noves, beure vi, menjar hores de curar-me el cap amb 1000 cançons. Des del blanc del cel m'espolso el gel que em creix a sota dels peus i en un reservat t'escric postals i et llevo en els segells. Iberia izango da lehenengoa maniobra egiten, Tot i aquest Santoña dator bigarren eta hirugarren Colindres. Proposo que fumats ens expliquem les pors rient i encara que el govern ens
miri malament. Tinc ganes d'explicar-te en cada mot que parlo, fer-te allò que en el meu carro, plantar cara i derrotar els dolents. Hemen denporak, Iberiak 10 minutu eta 43 segundo, Santoñak 11 minutu 6 segundo, Colindres 11:18. Que des que comença el dia fins a l'hora de dormir, una veu tendra i senzilla endolceix el teu camí. Que malgrat les ganes boges de trucar-te cara a ti, cap paraula, cap enyora entorpeix el teu destí. Eta Lutxanako ederrak egin daude denborarikonena, Elantxobe bigarren eta Kaiku hirugarren. Anarentzat 10 minutu 44 segundo. Bigarren Elantxobe 10 minutu 48 segundo. Hirugarren Kaiku 10 minutu 45 segundo. Torni l'amor que fins ara has donat. Que les hores compartides et provoquin un somrís. Ara que ja no m'estimes, tant de bo siguis feliç. Ara que ja no m'estimes, per favor, sigues feliç. Desperta el barri a cops d'escombra, tot cantant les primeres persianes sobre un feixuga espadallant. Rere el vidre entelat, el cafeter assegura que no era penal i es desfà la conversa, igual que el sucre del tallat. Ziabok egingo dago, Santoña, Colindresek eta Iberiak, gogoratu orain arteko denborarikonena Iberian da, dala.
xatera pren paciència amb la consol que remugant regala grans bafarades d'alcohol. I el padrí reposant, l'avi Josep no es deixa perdre cap detall i amb les guares pregunta quants dies més té de regal. Bon dia, ningú ho ha demanat però fa bon dia. Damunt els caps un sol ben insolent il·lumina descarat tot l'espectacle de la gent. Nens xisclant un lapixun de gat, veïnes que un cop has passat em critiquen, gent llançant la brossa d'amagat i un retardat que amb ulls burlet no s'admira i diu bon dia. Dira Iberiarentzat 16 minutu eta 35 segundo, bigarren Santoña 17 minutu eta 20 segundo, eta hirugarren Colindres 17 minutu eta 52 segundo. Il·lumina descarat tot l'espectacle de la gent. Bon dia, ningú ho ha decidit però fa un gran dia. Damunt els caps un sol ben insolent il·lumina descarat tot l'espectacle de la gent i fa un bon dia. Lutxana 16, 38, Elantxobe 16 minutu 40 segundo, eta Kaiku 16 minutu eta 56 segundo. M'escalfa el sol de febrer, el sento a la cara i com un nen malcriat entomo els petons que em pessigolegen les galtes. Amb les ulleres de sol servim-me d'escut covard, repasso els malucs totes les noies que veig travessant la plaça, enamorat de la mirada fugissera d'una estranya, encisada, pensant que potser mai més la tindré. I vaig cantant, fluixet pel carrer com un babau, aquesta cançó que tinc al cap és que m'he llevat i s'ha enganxat com les lleganyes. Vaig cantant, fluixet pel carrer com un nen gran, aquesta cançó que et vull donar, et porto al damunt i m'agrada. Pluja de juny que amb un combinat d'alcohol la gent s'encongeix
Xeixopluc fent servir les mans de paraigües. Intento no clocar els ulls, les gotes em van lliscant, però puc veure un gat rient-se de mi des de sota d'un Seat Panda. Fascinat amb la mirada juganera que em regales, encantat sabent que demà també la faràs. I a batzegades vaig cantant fluixet pel carrer com un babau, aquesta cançó que et vull donar. Et porto al damunt com un perfum que mai m'embafa. Vaig cantant fluixet pel carrer com un nen gran, aquesta cançó que et vull donar. Et porto al damunt i m'agrada. Poc a poc i a batzegades vaig cantant, pendent de la gent que m'està mirant. Dekorarik onena ideia egin dau, 21, 47, 20, bigarren Lutxana, 21 minutu, 18 segundo, 85 eguneko, hirugarren Elantxobe, 21 minutu, 19 segundo, 27 eguneko, Kaiku, 22, 27, 52, Santoña, 22, 19, 17, eta Kolindrez, 23, 10, 19.